Si el món fos, de Joana Raspall. Si el món fos escrit en llapis, podria esborrar la lletra que vol ferir. Podria esborrar mentides que no cal dir. N'esborraria l'enveja que porta mals. N'esborraria grandeses de mèrits fals. Però és escrit en tinta de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldria escriure un nou món més justinet? Potser que tu i jo ho provéssim, ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet.